Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Contacte. Au, va! No entenc com puc ser tan inútil. Hola, Einstein. Ei! Com va? Per què fas aquesta mala cara? Què passa? Fa dies que embrallo per desxifrar el diari d'en Franz Hopper i trobar un antivirus per la Elita i no me'n surto. Només és qüestió de temps. Sí? Vols dir? Ni amb les últimes dades que em vau portar del 5è sector no he aconseguit avançar ni una mica. I si fos massa difícil per mi? Ui. Em sembla que n'hi ha un que comença a tenir la necessitat vital d'airejar les neurones. I tens l'excusa aquesta nit. Lot presenta el seu curtmetratge. Ja n'heu vist algun tros? No, no ens ha deixat. Qui hi surt? Tampoc ho sabem, això? Modèstia a part, crec que puc dir que amb aquest primer paper que faig en una pel·lícula quedarà molt clar que ha nascut una gran estrella del cinema. Ens pots fer un breu resum de l'argument de la pel·lícula per les notícies del col·legi? Doncs sí, es tracta d'una història d'amor, esclar, però a la vegada també és una pel·lícula de suspens amb molta acció, cosa que no impedeix que sigui una pel·lícula psicològica amb grans dosis de comèdia i de crítica social, també. O sigui que no en tens ni idea. Ui! Ai, me n'he d'anar, ho sento, hi ha algú que em crida ara. Us dono a tots la benvinguda a aquesta nova edició del Festival de Curtmetratges del Col·legi Càdic. Charles Chaplin, Dziga Vertov i fins i tot Tex Pinchot. Tots van començar fent curtmetratges Com ho abans que es portes? convertissin Estàs gaire en grans nerviós? directors de cinema. No, gens ni mica. Ja se't Són la millor nota. drecera per arribar als llargmetratges. I és per això, precisament, que no em vull estendre... Tranquil·la, segur que ho has fet molt bé. Gràcies, molt amable. Però mou la mà si no vols que te la talli, bé. Sense perill d'equivocar-nos, que els curtmetratges han sigut i sempre seran una expressió artística tan important o més que els llargmetratges. El primer curtmetratge és de Lot de la Ròbia i porta un títol amb un regust poètic: Naturalesa imponent. Ningú l'ha vist encara, però no ha de ser gens difícil imaginar-se l'argument. Deu parlar de la fragilitat del nostre ecosistema, un tema que... Auxili! Auxili! S'ha despertat! Auxili! Ei, què és tot aquest xivarri, De pressa! Hem de fugir d'aquí! Ja ve, és immensa! És fins i tot més gran que el seu orgull! És impossible, això. Tu creus? Sí, seria massa gran, creu-me, noi. A tu se t'ha girat el cervell. Sé de què parlo. Vine, t'acompanyaré a la infermeria. No! No, massa tard, ja no tenim escapatòria! Hem begut oli! No ho hauria dit mai jo que fossis tan divertida. Què passa? Però,
Què et passa res, reina? Ja me n'ocupo jo, senyor Delma. Se t'ha girat el cervell, sé de què parlo. T'acompanyaré a l'infermeria. Prou, ja n'hi ha prou. Torneu a les habitacions i en silenci, sisplau. Jim, tu encarrega't dels alumnes, ja li porto jo a la infermeria. Creieu que és el Shanna? No hi ha cap torre activada. El Shanna no hi té res a veure. Es veu que la Sissi ha rebut una descàrrega elèctrica. Ha patit un xoc, però recuperarà aviat. No és greu. Ai, pobreta Sissi. He de reconèixer que la seva interpretació ha sigut elèctrica. En fi, falsa alarma. Ja podem dormir tranquils. Sí, perfecte, perquè demà és diumenge i el diumenge és el dia que... No ens hem de llevar d'ara. Sí. Què et passa, Sissi? No entenc res del que dius. Què és tot aquest xivarri? Sí, torna a la infermeria. Si no, el teu pare se'n menjarà viu. Jeremy, és diumenge. D'acord, ara venim. Un missatge xifrat? De la Sissi? És broma, oi? No ho és. He necessitat tota la nit per desxifrar-lo. I això d'aquí és el resultat. Puc ajudar-vos? Segur que és una trampa del Shanna. Deu haver aconseguit posseir la Sissi sense activar cap torre. No, ho dubto molt. Si estigués posseïda m'hauria atacat. Segur que m'hauria volgut portar l'Ioko perquè la medusa em pogués xuclar tota la memòria. L'Aelita té raó. Crec que hi ha d'haver algú o alguna cosa que es vol posar en contacte amb nosaltres, però no és el Shanna. I si no és ell, qui és? No en tinc ni idea. Per descobrir-ho haurem de tornar a parlar amb la Sissi. Cap problema. La vaig a buscar i te la porto. Em vol acompanyar algú? Sí, jo. Sóc el teu home. Bé, és un dir. Jo potser que vagi a fer una volta a l'Ioko. Encara no estic segur que no es tracti d'una trampa del Shanna. Jo t'acompanyo. Qui, tu? Amb la medusa rondant per allà? És massa perillós. Sisplau, para ja de preocupar-te per mi. Transfereixo l'Ulrich. Transfereixo l'Aelita. Escanejo l'Ulrich. Escanejo l'Aelita. Virtualització. Vas millorant, et felicito. Gràcies. No us entretingueu, és una missió de reconeixement i prou. Ja ho sabem. Tranquil, ens portarem bé. Jeremy, males notícies. Se l'emporten a l'hospital. Ostres, no. Hem de trobar la manera de fer-la venir aquí. Tranquil, Einstein. Se m'ha acudit una idea. Penses el que jo em penso que penses? Em penso que sí. Ulrich, Aelita, tot va bé aquí a l'Ioko? Et seré sincer, no en tinc ni idea. Ha trobat alguna torre activada al superescàner? No, de moment no. Per què? Doncs perquè... Espera, t'envio la imatge. Què coi hi fa aquí, aquesta torre blanca? És el que jo t'anava a preguntar ara.
Creus que té alguna cosa a veure amb el que li passa a la Sissi o amb la persona o cosa que vol contactar amb nosaltres? No en tinc ni idea. Acosta-t'hi, la vull veure de més a prop. D'acord. Ulrich, darrere vostre! Accelera, Ulrich! Més de pressa! No puc córrer més! Què? Gira a l'esquerra! A l'esquerra? Segur? A l'esquerra no hi ha cap camí. Et felicito, Elita, però aquí hi ha una cosa que no entenc. Com és que no us han seguit? Això és molt estrany. Jeremy, em sembla que no ens perseguien a nosaltres. Han vingut aquí a destruir la Torre Blanca. Ho heu d'impedir. Juguem a la mega petanca? A què? No li facis cas, és un acudit dolent. És que els acudits dolents només els pot fer l'Ot? Què li deu passar? La veritat no li sabria dir. La tindrem unes hores aquí en observació a veure com evoluciona. Ah, d'acord. Si hi ha qualsevol canvi en el seu estat, avisi'm-me, sisplau. Naturalment. No s'ha fet res, però es podia haver fet molt de mal. A recepció, quina habitació t'han dit? La 237. Jeremy? Acabo de localitzar una torre activada. El Sean ha iniciat l'atac. Jeremy, et truco d'aquí un moment. Quieta! Pobrissona, això és la hipertensió. Ben fet. Sortim abans que s'aixequi. Ja està, Jeremy. Ja sortim amb la Sissi. Genial, porteu-la aquí a la fàbrica. La necessito. No serà fàcil. Hi ha una doctora posseïda pel Shana que ens vol fer la murga. Vaja. Ulrich, tinc males notícies. Ulrich, que em sents? Un moment. Ara hi estic per tu. Què deies? Hi ha una torre activada a la regió polar. I què vols que fem, doncs? Protegim aquesta torre o desactivem l'altra? Ulrich! Jeremy, què hem de fer? Protegir la Blanca. Escolta, ja puc anar a desactivar l'altra. Sola? Ni parlar-ne és massa perillós. Mira, primer deixa'm que liquidi aquest i t'acompanyo. Sí. Darrere teu!
Aelita, no et separis de mi. No, Aelita, ni se t'acudeixi! Aelita! Corre més, que ve la doctora mort! Vigila! Espero que portés el cinturó. Soc bo. Tranquil, Jeremy, ho tinc tot previst. Això et farà molt mal. Uf. Afanyem-nos! Ah, ja era hora! Yumi, on vas ara? A guanyar temps. Sí, suposo que... Ei, espera! Ei, tu on vas ara? Que ets boja o què? No, deixa-la fer. Aelita, vigila! Ot, ves a Lyoko, corre! Jeremy, no podré aguantar gaire estona! Sí! Virtualització! Hola, princesa! Té! Fletxa làser! Corre, Aelita, corre! Ot, vigila, acabes de perdre 80 punts. Si tornen a tocar, perds la partida. Tranquil, ho tinc tot previst. Li passa res a l'ascensor? És llarg d'explicar. Ara puja dalt i ajuda la Yumi.
Elita! Ah? Què? Va tot bé, Sissi? Com vols que vagi tot bé si estic envoltada d'una colla d'inútils de marca? M'he perdut res important? Què passa? Digueu-m'ho, va. Res, que l'Ot li ha ofert a la Sissi un paper en el seu pròxim curt. És la història d'una noia que un ésser misteriós la posseeix per entrar en contacte amb els humans. I tot això passa en un univers virtual ple de monstres i de perills. I ella què ha dit? Que una història tan ridícula no se la creuria mai ningú. Ha dit ridícula? I tu què? Com t'ha anat? Ja estic. L'ordinador hi ha desxifrat tot el que la Sissi va escriure en codi a la fàbrica quan estava posseïda. I què diu? Au, va, explica'ns-ho. Diu coses molt interessants. M'ha proporcionat molts elements nous que em serviran per trobar un antivirus per la Elita. I en tot això hi ha alguna pista per saber qui és aquest ens misteriós que es volia posar en contacte amb nosaltres? Doncs, ara ho veureu. Però us ho adverteixo, us quedareu de pedra. Ostres, quina passada! És brutal! Diu, sóc en Franz Hopper.